cap de setmana de motor al recinte de la Fira de Reus, la 20a edició de l'Epoca Auto, una exposició de vehicles clàssics referent arreu del país, ha comptat amb 14 clubs i prop de 50 expositors de sectors diversos, des de vehicles d'època fins a peces de recanvi, miniatures o companyies asseguradores. També una desena de particulars han exposat algun dels seus cotxes. Aquest cotxe és un Citroën 11 Lloger del 1952, i jo fa 28 anys que el tinc. Per tant, és un cotxe per mi molt emblemàtic i doncs, ens ha donat molt bon resultat. I uns companys d'aquí del club me'l van demanar i jo doncs, vaig accedir a portar-lo aquí. La fira és una cita important arreu del país pels aficionats als motors clàssics. Per aquest motiu, ha comptat amb expositors de fora de Catalunya, com Castelló, el País Basc o Múrcia. Nada, pues para hacer publicidad y visitar a los clientes y hacer ventas. Aquesta trobada és, més enllà d'un mercat, un espai per al desenvolupament del teixit social d'aquesta afició. Per aquest motiu, és un dels dies en el calendari en què coincideixen molts dels clubs. Va, això és fer relacions públiques. Aquí veus les amistats que no veus en tot l'any, gent sobretot de fora que venen aquí a la fira i que només els veus amb alguna trobada, amb alguna altra fira, i bueno, i vas anant fent anant mantenint el caliu de l'amistat. Tots ells ja estan d'acord. El millor secret per poder conservar aquests exemplars és estimar-los molt. Pues amb molt de carinyo, passant-hi moltes hores i, en fi, només ho sap un, això. Pues nada, mimarlo y cuidarlo mucho. La celebració de la 20a edició de l'Epoca Auto ha comptat també amb dues exposicions més. La primera ha mostrat diversos cotxes de la companyia italiana Ferrari i la segona 35 dels vehicles més distingits de la història del cinema.